Les biblioteques Josep Soler Vidal i Marian Colomer van celebrar divendres la primera trobada de clubs de les dues biblioteques de la ciutat, una iniciativa que perseguia posar en contacte els integrants dels diferents clubs de lectura i cinema de Gavà. La trobada es va fer al Jardí de la Lectura i va comptar amb la participació del guitarrista gavanenc Javi Vaquero, que va oferir als assistents un petit concert en acústic. La veritat és que els clubs tenen molt d'èxit i hi ha diferents tipus de clubs. Tenim clubs de lectura i també tenim un club de cinema. Els clubs de lectura són variats, hi ha un club que és en anglès, un altre que és de lectura fàcil en català i la resta són en castellà i llegeixen diferents llibres a cada club. Es reuneixen un cop al mes i el llibre que s'han llegit a casa, la pel·lícula que han vist a casa, la comenten entre tots i tots els clubs tenen un moderador que és expert en la matèria. Els clubs de lectura jo crec que aporten aquell plus de lloc de relació, lloc de trobada i de poder compartir les opinions dels llibres que t'has llegit, allò no quedar-te'ls només per tu, sinó poder-los compartir amb altra gent i poder compartir les teves opinions i els teus gustos, que jo crec que és una cosa que la gent aprecia molt, no? En aquest món cada cop més tecnificat i més 2.0 i tot per xarxes socials. La gent crec que aprecia molt aquesta trobada de persona a persona, que es veuen les cares, que es troben cada mes els mateixos. Els clubs de les biblioteques de Gavà passen per un bon moment. La majoria no només estan complets, sinó que també tenen llista d'espera. En aquests moments encara hi ha places disponibles al Club de Lectura Fàcil en català i el de muntanyisme Fita i Petjada, els dos de la Biblioteca Josep Soler Vidal.